Òmnium. Tenim dos joves precisament per a parlar dels castells. Què tal, Ramon? Molt bé, bona tarda. Què tal, Gerard? Bon dia. Molt bones. La festa d'Amics dels Castells per excel·lència és aquesta trobada, aquesta diada que concentreu, per cert, en els darrers anys un volum considerable de gent. Jo recordo encara, Ramon, la primera trobada que va ser d'Amics dels Castells, que farà 20 anys ara. Sí, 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 20 anys. És això, vull dir, és una fita anual per a posar en valor el nostre patrimoni, i com tu ben dius, són 20 anys i nosaltres mateixos no tenim la consciència d'estos 20 anys. Nosaltres no recordem la primera dia. Què feu vosaltres fa 20 anys ara? Bueno, estudiàvem el batxillerat llavors, no? I inclús... Inclús menys anàvem al col·le, sí. Suposo que teniu nova junta, teniu nova direcció i, per tant, nous projectes. Sí, des de l'agost de l'any passat vam renovar... majoritàriament la Junta, i llavors l'any passat va ser una mica d'impàs, vam fer una diada una mica express, anant a Fullola i això. Tot i que anant a Fullola van pujar una gran quantitat de gent. Unes 80 persones a Fullola. Van fer que s'animés molta gent a pujar a Fullola. És un indret bonic i a més carregat d'història, sí, Fullola. Sí. No? Va ser molt, molt bonica la diada, la veritat. Llavors... en la replante... era aquella torre magnífica, no? I l'església... l'església, que no sé, jo hi farà aproximadament uns 15 anys que vaig ser-hi i quedaven les arcades, sí, de l'església, i sí, són encara? Encara hi són les quatre arcades i l'escut de la ciutat de Tortosa. I bueno, el que nosaltres plantejàvem també una mica és protegir aquelles pedres, perquè ara mateix són propietat particular i llavors poden desaparèixer d'alguna manera. Sempre, en Ramon, sempre hi ha hagut una mica de disputa entre Tortosa i el Perelló, perquè justament allò se troba en un indret que alguns diuen que és terme del Perelló, altres diuen que és terme de Tortosa. Bueno, finalment és terme de Tortosa, i llavors el que nosaltres plantejàvem era això, que se declarés un becil, que és un bé d'interès cultural local, i així aquell espai quedaria una mica més protegit. Com sempre, el peix gran se menja al menut. Ramon, Gerard, avui el temps de l'entrevista el compartirem amb altres. Volem que ens expliquésseu els projectes i que parléssim especialment d'aquesta diada dels castells a celebrar aquest mes de maig. Òmnium. L'entrevista. El proper 22 de maig de 2016, és a dir, aquest actual mes de maig, serà la Diada dels Castells. El temps de l'entrevista avui el dedicarem precisament per a parlar una mica de la història d'Amics dels Castells i del nucli antic de la ciutat de Tortosa, però també volem repassar el que serà el programa d'activitats d'aquesta Diada dels Castells. Com saben, tenim a Ramon Ruiz i a Gerard Climent. De nou, bon dia. Bon dia. Bon dia. Tenim el dia 22 aquí i ja el programa ja podríem dir que està ja tancat. Sí, més o menys ja el tenim tancat. Ja estem ultimant detalls ja, però el que és el programa ja el tenim tancat de fa unes setmanetes, no? Sí. Bueno, el programa constarà de tota la diada, tindrem la participació dels Miquelets, i llavors el que hem intentat en esta vintena diada és proposar una festa, un acte lúdic, festiu, per a tota la ciutat. Té un significat, Ramon, especial la portada dels Miquelets, no? La portada? No, la portada aquí de la seva presència. El significat... en principi era que... allò pels castells o per què? Exacte, perquè, aviam, els Miquelets es van posar en contacte amb nosaltres i per a ells era com una, diguem, com una espècie de paradís tot el sistema defensiu de la nostra ciutat, ja que és un sistema defensiu que ha estat molt poc alterat des del segle XVIII i s'enmarca perfectament en les recreacions històriques que ells celebren. Llavors nosaltres també buscàvem un acte molt simbòlic, molt especial per a aquesta diada, ja que celebràvem els 20 anys de l'entitat, i llavors vam pensar que quina millor manera que d'unir aquestes dues energies i així poder crear una cosa nova que fins ara en la ciutat no havia passat mai. És una mai. Mena de simbologia, també, no? Sí, també ells fan referència i faran referència al 16 de Tortosa, que va tindre lloc al 1708, i llavors, pues, bueno, s'enllacen les coses, contextualitzen l'espai, i a través de la contextualització de l'espai històricament, nosaltres, com a espectadors i usuaris d'este patrimoni, ja que no sols el patrimoni és per a veure'l, sinó també per a gaudir-lo i participar-lo i xafar-lo i estar allí,
dia a dia, no? I fer-lo nostre, pues, llavors tindrem este contacte en ells. Les avançades de Sant Joan seran l'escenari de tot això, no? Sí, sí. Inclús tindrem un... A part dels actes dels Miquelets d'Alt, tindrem un espai dels amics on qualsevol persona es podrà ficar en contacte amb nosaltres i oferim propostes, és un espai obert. Vosaltres sou nous a la Junta d'Amics dels Castells. Tu ets el president i ell és l'amo dels diners. Sí, totalment. Si és que n'hi ha, no? No n'hi ha cap d'amo. No, per això... Totalment nous. I a més, no... Bueno, Gerard té una mica més d'experiència en l'Assemblea Nacional, però no teníem gaire experiència així en les juntes directives de les entitats i de la ciutat. Pues no, és la nostra... I se m'ha estrenat por lo grande, vamos. Després, si us sembla, entrarem en detalls de la diada del proper dia 22, però, però ara, Ramon, m'agradaria saber quins han estat una mica els motius que t'han portat a que sigues actualment el president d'Amics dels Castells i Nucli Antic. Bueno, des de que tinc relació amb la ciutat de Tortosa, diguem que ha sigut tot una sèrie d'interès. Perquè tu ets valencià d'origen. Sí, jo soc valencià d'origen. Vaig estar prou de temps vivint a Barcelona i allà a Barcelona vaig compartir pis amb la que ara és la meva dona. I llavors la meva dona és de Roquetes. I bueno, pues d'aquí una cosa va tirant a l'altra i al final, pues mira, president d'Amics dels Castells. Molt bé. Per quin sentit especial? Perquè tens alguna deira pels castells? O... Sí, bueno, tot va començar una mica perquè quan vaig arribar a la ciutat pues me van plantejar uns certs dubtes de, bueno, jo, no sé, el més característic, per exemple, és, pues, veus una fotografia antiga de on hi ha tres ponts i ara sols queda un i l'altre està reformat i veus un vapor pel riu i dius... O un palau que està al costat d'un riu i exacte, després... Exacte, se plantegen dubtes de dir què ha passat en aquesta ciutat, vull dir, què ha succeït durant aquest temps que en cap lloc s'explica... si no aprofundixes una mica. Llavors vaig començar a aprofundir i en aquest aprofundiment va sortir un espai de fotografia antiga que tinc jo i llavors a partir d'aquí pues, bueno, vaig entrar en contacte amb Amics dels Castells i a participar i a col·laborar en ells en l'entitat. Tu que ets una persona nascuda, diguéssim, fora de les Terres de l'Ebre, una mica dins de l'aspecte països catalans, també valencià, cosins germans, no? I tant. Dels catalans, t'ha sorprès la història i la importància de Tortosa històricament en segles enrere? Sí, la veritat és que sí, perquè, vull dir, l'altre dia ho parlava i aviam, és un territori que entre Barcelona i València tots pontegem, és a dir, anem, tornem, pugem, baixem, però, és a dir... Però si t'hi fixes, totes les ciutats importants, Barcelona, Girona, 100 quilòmetres, Tarragona, 100 quilòmetres, Tortosa, 100 quilòmetres, Castelló de la Plana, 100 quilòmetres, València, sí. També, la cosa estava... Sí, està allí, però és a dir que no... Per exemple, en el meu cas, vull dir, tots els viatges que jo feia a Barcelona, i entre Barcelona i València, pues sí que veia, ui, Tortosa, les Terres de l'Ebre, el riu, la reivindicació, no?, de la defensa del riu, i a més, al ser valencià, pues també ho tenia molt present el tema per estar allà, i però és una cosa que, clar, si no coneixes algú del territori, costa d'entrar-hi. És a dir, no és una cosa molt, molt fàcil, però, bueno, una vegada estàs dins, allò, molt bé. I a més, els quilòmetres que encara mos queden de muralles, deu ser Tortosa una de les ciutats, de l'estat amb més quilòmetres de muralles. Sí, són 6,5 quilòmetres de muralles, si no vaig molt equivocat. Sí. I a més, en un bon estat de conservació, no? Tot i que al segle XIX la gran part de muralles se van derruir. Clar, és que aquí hem patit la majoria de guerres, no? Vull dir, no únicament a nivell d'estat, sinó algunes d'elles, diguéssim, també a nivell aquí carlista molt importants, no? O inclús immobiliàries, no? Perquè la gran majoria de muralles medievals de Tortosa pues, se van derruir per motius més o menys immobiliaris, no? Com el creixement de la ciutat... L'obrir, diguéssim, la ciutat, sí, no? Sí, els eixamples... Sí. Sí, però, bueno, tornant una mica al fil, és patrimoni que té la ciutat, però que costa molt de descobrir en un primer cop d'ull.
Llavors, clar, vull dir, és bonic, no?, d'anar a poc a poc i anar introduint-se, i és, conèixer Tortosa costa molt, perquè realment és molt gran, és molt vasta, molta història, molts períodes, no?, i llavors, clar, vull dir, allò on t'hi fiques pots traure, és un plaer. Llavors, per a nosaltres que ens agrada aquest tema, treballar i viure en una ciutat com Tortosa és un plaer estar aquí. Gerard, tu que ets l'amo dels diners, com estan les arques d'Amics dels Castells? Estan una mica coixes, no? Ho dic jo perquè, clar, si algú vol col·laborar d'alguna mena, ho pot fer-ho? Sí, i tant. Bueno, ara estem una mica estables, venim d'un període una mica coix econòmicament, però bueno... I... Clar, perquè, Gerard, les institucions s'impliquen en el manteniment d'associacions d'aquesta mena? En el manteniment... O en l'aportació, col·laboració, dis-li com vulgui, no? Sí, la veritat és que sí, de moment s'estan portant molt bé. Sí. I en això sí que hem d'estar agraïts, no? Però... I respecte a si volen col·laborar, si poden fer socis en qualsevol moment... De fet, un dels objectius que hem tirat endavant des de la nova Junta va ser obrir una mica l'associació, no? Fer-la una mica més digital, arribar al màxim de persones que poguéssim, vull dir, se poden ficar en contacte a través del Twitter, el Facebook, el correu... El correu. Bueno, i la veritat que el que volíem era facilitar el contacte, i encara estem una mica així... Sí, perquè el problema bàsicament derivava d'un sistema, no? Sí, teníem com tothom sap, teníem un local, en el local hi havia un bar, i llavors, diguem que se van... En estos moments el local funciona? No, això és el que volia arribar aquí. El tema és que va haver unes circumstàncies negatives per a l'entitat. És a dir, per part dels explotadors d'aquell local. Llavors, quan nosaltres vam agafar l'entitat, vam veure que allò no funcionava i que no podria funcionar per a una entitat sense ànim de lucre. I a més, perquè clar, vull dir, quan hi ha un negoci, el negoci és el negoci, però l'entitat en el negoci poca cosa tenia que fer. Llavors van decidir tancar aquell local, estalviar-se els diners del lloguer d'aquell local i poder remuntar l'entitat fent altre tipus d'activitats i de projectes, tot i que perdíem un estàndard important que havia sigut aquell local a la plaça de la Cinta. És un indret privilegiat, clar, potser, no? Clar, és que havia sigut una fita molt important. Una antiga galeria d'art hi havia. Exacte. La recordo perfectament. Rehabilitar aquell edifici, moltes subvencions, molt esforç per part de les anteriors juntes, però clar, havíem arribat a un punt que se mantenia una cosa, se mantenia el local o se mantenia l'entitat. I l'entitat en estos moments té un local propi o no? No. Ara mateix ho dic jo perquè, clar, la gent que de manera virtual té que posar-se en contacte amb altres. Sí. I ho fan, de fet ho fan. No? Els joves sí, domineu perfectament tot això. El que es tracta és d'oxigenar, no? De canviar una mica d'aires i canviar una mica la visió, el xip que teníem de l'associació. Vull dir, si ens havíem de trobar, que tampoc estàvem les 24 hores al local, hi ha un sistema més fàcil que és escriure-nos un mail o ficar-se en contacte a través de la red. Sí. Llavors, tampoc lo so... No sé fins a quin punt, no sé si... I, per exemple, quan celebreu una junta, teniu que fer una trobada de socis, on la feu? Tenim els espais que ofereix l'Ajuntament, si sempre que els... Centre Cívic, per exemple. La biblioteca, si també col·laborem en ells i podem desenvolupar diferents actes. I també tenim el Casal Tortosí, que també col·laborem i podem entrar i sortir. I a més, un centre també molt lligat a la vida cultural associativa. També, sí. Llavors, pues anem aquí, tot i així nosaltres hem fet una demanda... A les administracions, a l'administració de la ciutat, per a veure si podem disposar un local de caràcter municipal, perquè clar, és com diem, vull dir, l'entitat ara mateix té una nova visió i el local bàsicament és secundari. És a dir, a part de la Diada dels Castells a celebrar el proper dia 22, projectes nous, incorporacions de projectes per a un futur? Sí, sobretot... Abans recordo que Amics dels Castells feia el concurs de pintura, per exemple, organitzava el concurs de pintura. De pintura ràpida. De pintura ràpida. No heu pensat en recuperar un esdeveniment d'aquesta mena? Enguany encara no. Enguany encara no se podem ficar a,
ficaran aquí, okay, en este punt, però sí que havíem intentat de recuperar l'eina de divulgació i de patrimoni de la cultura de la ciutat com era la nostra revista. Llavors, sí que l'estem tirant en marxa, hem demanat, com som 20 anys, hem demanat a 20 persones diferents, àmbits, professions, que ens donen la seva visió sobre el patrimoni i aquesta serà una mica la recuperació perquè des de fa 4 anys que no es publicava la revista. Llavors, una mica reprendre l'activitat a poc de l'entitat. És una mica en contacte, diguéssim, la gent d'Amics dels Castells en el resto de la ciutadania, sí, no? Sí, pues, diferents entitats com Òmnium, sí. I, de fet, estem oberts a qualsevol col·laboració. Sí, vull dir, no, en principi no volíem fer cap acte i ja en portem 16. Bé, segur. Han anat inclús als col·les, o sigui que... No volíem fer cap i ja en portem 16 irremediablement. Sí, però la veritat és que agrada, eh? Sí, sí. Agrada, presentacions de discos i clar, doncs al principi és el que deia Gerard, vull dir, contactar amb el soci costava molt, és a dir... De reactivar-lo de mica en mica. I a més, suposo que una renovació de soci, no? Clar, sí. Perquè al principi de l'entitat potser moltes de les persones eren persones ja grans, no? Exacte, sí. Per diferents motius, doncs, des de defuncions fins a baixes voluntàries, han hagut un 50% de renovació de soci. Però bueno, això és en 20 anys trobo que és prou normal. Si us sembla, anem a repassar una mica les activitats que a l'inici de l'entrevista comentàvem del proper dia 22... En esta diada dels castells que tindrà com a escenari les avançades de Sant Joan, a més dels miquelets, la gent que vulgui assistir, cal dir que està oberta a tothom, sí. No és únicament una trobada de socis, no? No. Sinó que és una trobada de gent diversa. Ben al contrari. I com més irem, com direm aquí, més xalarem, no? Exacte, més... I a més és un acte que és una passada, no? Oh, sí. És una recreació fidedigna d'un regiment miquelet de l'època. I, bueno, sé... No, explica't, Gerard. No, que vull dir que és fidedigne, és tal com se feia a l'època, vull dir, està... La representació sí. És quasi sí, verídica, no? Sí. Molt bé, i alguna cosa més, en Ramon? Bueno, sí, sobretot destacar, com abans diem, la col·laboració de l'Ajuntament de Tortosa, que ha estat molt participatiu i molt involucrat en aquest acte, sobretot en la regidoria de cultura i de festes, i bueno, dir que a les 10 els miquelets començaran ja a posar en marxa el seu regiment i llavors farà una desfilada cap al museu on tindrà l'acte. Serà sobre les 11:30? Del matí, matí? Sobre les 11 estarem al museu i llavors allí pues, se farà la presentació a les autoritats i d'aquí amb les autoritats ja tornarem a muntar tots cap a les avançades i llavors el que se planteja allí a les avançades són dos aspectes, bueno, són diversos aspectes. Per una banda estarà el campament de vida, de recreació de vida de campament per part dels miquelets, on a través dels estris, fabricació de munició i tot això, doncs ells fan vida al campament, dinen allí, inclús crec que dormiran. Llavors tenim això per una banda, per l'altra banda tenim la recreació d'un atac al baluart i llavors això també tindrà lloc a la zona del Fossari del Revellí. I faran dues representacions, de que faran una representació al matí, a la pujada cap allà a les 12 i una per la tarda, allà a les 5. I a part d'aquestes dues coses que tenen relació amb els miquelets, dir que durant tot el dia estarà obert el centre d'interpretació de les avançades, que es podrà visitar, que està a la primera avançada i forma part d'un polvor interior, i al cos de guàrdia tindrem el que és l'espai dels amics, i estarem nosaltres allí i tenim diferents coses muntades per aquell dia. La gent se preguntarà, clar, és una diada festiva, és una diada per participar, però clar, tu ja saps que la gent que menja hi haurà possibilitat de que hi hagi algun bar o que hi hagi algun servei, diguéssim, de bocates i begudes? Bueno, bocates i begudes, bocates encara no ho sabem perquè no ho tenim lligat del tot, però sí que tindrem begudes i snacks, patatetes i... Clar, perquè això durant el dia seran moltes hores, no? Sí. Alguna gent se desplaçarà i a lo millor vol, diguéssim, vol mantenir estar tota la diada, diguéssim, al voltant dels castells, no? Sí. Tindrem barra, el que no podem garantitzar ara mateix és que tinguéssim... El menjar. Menjar, sí. Però barra, sí. Com a mínim que poguéssim veure, perquè si agafem un dia solejant, no? Sí.
Cal més coses entorn a aquesta diada del dia 22. Bueno, sobretot era això de dir que posarem en valor un patrimoni, gaudir-lo entre tots i a través de la festa. I a partir d'aquesta experiència, en anys propers, hi haurà una continuïtat de la diada? Ells, el que els miquelets sí que agafen això com una presa de contacte amb el territori. És a dir, és la primera vegada que ho fan a Tortosa i la segona que ho faran tant al sud de Catalunya. És a dir, i la primera que fan és este cap de setmana a la Sénia. És a dir, per a ells també és una espècie de contacte, ells també busquen reclutar, és a dir, ells també tenen la seva entitat, la seva associació, ells també busquen recreadors i busquen recreadors arreu de Catalunya, i ells el que volen fer de Tortosa és com crear una espècie d'una base de trobades anuals o bianuals on ells poder desenvolupar aquestes recreacions, i llavors aprofiten la vinentesa d'Amics dels Castells com per a ser una presa de contacte amb la ciutat i amb el territori. Molt bé, en Ramon, Gerard, alguna cosa més que dir? No sé, entorn a l'entitat, entorn a aquesta diada o entorn als projectes d'aquesta Junta Nova, Saba Nova, d'Amics dels Castells? Bueno, jo bàsicament agrairia als socis que ara tenim. No? Quan parles de socis, aproximadament quin nombre de socis tenim? Ara mateix, bastant estable, uns 150 socis. 150 socis. 150 socis. I no res, els volíem agrair. Sí, el suport. El seu suport i el seu feedback, que a vegades sí, parlem en l'email sí, i tal. Sí, sí, sí. I perquè això dona una mica de vida a l'associació, perquè veus que no, clar, que realment hi ha algú que t'està donant suport. Molt bé, si us sembla, escoltarem una mica de música. Després, si el temps ho permet, el temps de la tertúlia, podrem ampliar continguts entorn a Amics dels Castells i altres propostes. Molt bé. Tertúlia. Bé, alguns voleu recuperar els castells. Nosaltres tenim una mica de deire en recuperar Ramon i Albert, aquestes cançons. Vull dir que en el seu moment van ser molt avançades, perquè estem parlant de cançons pròpies dels anys 60 i 70, quan cantar en català no era tan fàcil, i a la vegada hi havia molts que cantaven en català, no? Sí, sí. Diu que la unió fa la força, no? Sí, sí. Són cançons, suposo que per a vosaltres, que sou d'una generació jove, desconegudes totalment. Bueno, sí, desconegudes, però també molt escoltades, no? Perquè, vull dir, a casa els nostres pares pues, les escoltaven i això, i sempre és com una mica del record d'infància dels vinils, no? Una mica d'allò de diumenge a la tarda que el pare posa el vinil i mira, escoltem música tots plens. I a més, aquests cantautors que amb les seves lletres i amb els seus missatges, jo diria que políticament van fer molt de treball en aquella època, no? Sí, sobretot no deixen d'estar actuals, vull dir, que sempre estan actuals, sempre se pot reprendre aquesta, no? Vull dir, fer, com dia la cançó de dignitat, vull dir, la dignitat sempre se pot. Sí, perquè és com si sempre has d'estar defensant el que no s'hauria d'estar defensant, no? Clar, sí. I sempre has d'estar pues, a la defensiva. Reivindicant sempre coses, difícilment, i a vegades se continua reivindicant d'una manera o de l'altra. Jo penso que hem avançat en coses, en altres potser no tant, però els drets i sobretot reivindicar la llengua, reivindicar els nostres orígens, això avui en dia com ho veu, com a joves? Home, jo ho veig com algo natural en mi, vull dir, reivindicar la llengua, la cultura, el patrimoni, és a dir, és algo innat, vull dir, no és a dir, no ho dissocio de, vull dir, també perquè, a lo millor perquè jo sóc així, hi haurà una altra persona que no ho veu com una cosa seva, però aquelles persones que sí que ho tenim, doncs, hem de lluitar i estar al cas de tot per a poder defensar-lo, allò que trobem que pot estar en perill. Gerard, Ramon, s'ha de tindre una sensibilitat especial per a trobar-vos dins d'una entitat com Amics dels Castells? Ho dic jo perquè, clar, una part dels joves agafen dreceres diferents, no? Ho dic jo perquè, clar, això... No, trobo que no... Clar, és el que vull és que m'ho diguéssiu, no? No, trobo que... Quin tant per cent de gent de la vostra edat s'interessa per la història, pels castells, per les nostres tradicions, no? Últimament s'han ficat en contacte molta gent jove. Sobretot gent jove. Sí, i inclús gent que està fent treballs de recerca... Perquè es busquen sortides? O per què?
Bueno, perquè es busquen sortides o perquè necessiten desenvolupar, com diu Gerard, el seu projecte, que en aquell moment és vital per a ells. Pues, a lo millor són treballs de recerca, a lo millor és un desenvolupament professional, però sempre, fins ara, vull dir, nosaltres portem un any i és gent jove la que contacta amb nosaltres. És a dir, la gent jove sí que ho percep. Perquè al marge, una pregunta molt directa, si creu convenient contestar-la, la contesteu. Al marge, vosaltres a què us dediqueu? A més d'estar dins l'entitat d'Amics dels Castells, no, en el cas de Gerard. Jo sóc estudiant d'Història i treballo a una cuina, de moment. Jo sóc llicenciat en Belles Arts i professor. No és d'estranyar que us interessi una entitat com Amics dels Castells, bueno, no? No, però jo crec que qualsevol persona, sí, en un mínim de sensibilitat, que vegi tot el que tenim a Tortosa, li pot fer pena, sí, la idea de poder perdre tot allò. Sí, que no. Saps? Amics dels Castells no és elitista per a res. Vull dir, està obert a tothom i espera a tothom i tothom pot gaudir dels Amics dels Castells. És a dir, que no hem de ser uns celebritos en Història, ningú de tots. Escolta, Gerard, mos acabes de dir que ets estudiant d'Història, per lo tant, probablement el dia de demà seràs historiador. Com contaràs la història actual que estem vivint en aquests moments? A Catalunya. Com la veus? Sí, a Catalunya, al nostre territori, com a historiador. És la història d'una... Com a historiador o estudiant d'història, com la veus? Com la història d'una lluita constant, no? Per a que no et lleven uns drets, que és el que ja he dit abans, uns drets que no haurien d'estar en perill. Llavors, suposo que els serà... Els joves veu moltes coses en perill al nostre territori, no únicament a nivell nacional, sinó... Centrem-nos una mica els problemes a nivell nacional, aquí els patim, pot ser tant o més que a qualsevol indret de Catalunya, però ara, diguéssim, centrem-nos en la nostra Iler Capònia, en la regió de l'Ebre català, sí, sí. Com veus, quins són els perills tu com a estudiant d'història que veus? Bueno, com a estudiant d'història o com a jove, no? També, però bueno, el jove de l'Ebre està en molt... En les dues vertents, sí, com a jove i com a estudiant d'història. Està molt implicat, suposo, en la defensa del riu, en la defensa d'unes infraestructures que no acabem de tindre, no, en un problema social com és el de l'atur aquí a les Terres de l'Ebre, que és bastant colpejador. És molt colpejador. Jo crec que la joventut de les Terres de l'Ebre està bastant mobilitzada en tots aquests aspectes. Sí, també perquè si estem aquí, vull dir, hem de lluitar per lo d'aquí. És a dir... Perquè, clar, el teu concepte, jo diria, Ramon, que és una mica diferent. Vius a les Terres de l'Ebre, estàs emparentat a les Terres de l'Ebre, però, clar, els teus orígens són valencians. Per exemple, els orígens d'un valencià, com ho veu aquesta lluita per la defensa de l'Ebre? Ah, jo molt bé, encantat, i des de València ja defensàvem l'Ebre, eh? Vull dir que no, vull dir, això és... I la resta de valencians t'escoltaven? Bueno, hi havia de tot. No, havia de... no, pregunta. No, vull dir, hi ha de tot com a la vida del Senyor, vull dir, això és, això és com a tot arreu, no? Vull dir, però vull dir que també des de València... aquí, el que se feia era com tots els valencians volen l'aigua. No, és aviam, no. És a dir, no ni s'ho plantejaven, bàsicament perquè el pla hidrològic aquell famós plantejava crear al meu poble, a tot el terme municipal, un pantà d'aigua. És a dir, pues evident... Suposo que a la gent els dien una mica d'allò, havien venido Mr. Marshall, no? Però també? Però ni això, vull dir... Que es era portarien una... la riquesa i que... Era una i manera... que tothom aniria en... Era un... utilització, era el poder polític que estava utilitzant el poble, bàsicament, i a través dels mitjans de comunicació, sobretot de llavors, del Canal 9 aquell, pues era un creus que ara es veu d'una altra perspectiva amb el canvi d'orientació de govern? Sí, jo crec que sí. D'orientació de govern al País Valencià, sí, no? Sí, jo crec que sí, vull dir, ara a València, és a dir, si abans era difícil de trobar una opinió que deia de vull l'aigua i vull l'aigua de l'Ebre, sí o sí, això era molt complicat de trobar, llavors, pues ara, vamos, no trobes a ningú que faça referència a allò, vull dir, els trasbassaments i això van relacionats cap a un altre tema, vull dir, de negocis, de constructores, de tants percents, sense saber-ho jo. Per tant, interessos creats, com sempre, no? Però com a pobles i comunitats veïnes i països veïns no hi ha res d'això. Gerard, com a historiador, en què t'agradaria aprofundir? De Tortosa, abans comentàvem que és una ciutat històrica,
una ciutat en altres èpoques d'un pes específic a tot el país i, a més, una ciutat important en quant podríem dir que han estat totes les cultures aquí, no? És això el que ho fa difícil, no?, una mica, perquè des de la, bueno, des dels Ibercabons, els grecs... Port de Mart en altres èpoques, clar, no? Clar, vull dir, la veritat que ara mateix no ho sabria. Potser la Tortosa medieval, que era una ciutat molt esplendorosa, però és que la Tortosa del segle XIX també tenia coses molt boniques. Llavors, és molt difícil d'això, perquè cada Tortosa, no?, podem dir, cada Tortosa de cada segle té coses que són una passada. És clar, la importància i el pes específic de Tortosa, ho diem així, era que radicava, que es deia, la comarca de Tortosa. Avui és una ciutat, no?, però t'anaves a la part alta de la Terra Alta i era la comarca de Tortosa, no? Sí, era tot. El terme era vastíssim, era com una mena de... Si agafes la diòcesi, doncs sí, ja... Era una mena de província. Ramon, i de les belles arts, com se pot viure? Bueno, una vessant és l'educació, l'altra vessant és la... Te dediques al món de l'educació? Sí, sí? Soc professor de secundària, uh-huh. i l'altra vessant és l'expressió gràfica de la imatge gràfica i així. Molt bé, més coses. Si us heu deixat al tinter alguna cosa entorn a la Diada dels Castells, 22 de maig de 2016, bueno, ho voleu repassar, recordar alguna cosa? Lo que és molt interessant és que los Miquelets se basen en el reglament militar fet per Carles III en aquella època, Carles III mm-hmm. d'Àustria. I abans de l'entrada dels Borbons. Efectivament, se basen en aquell reglament militar. Llavors, és el que abans dia, no?, que serà fidedigne això, ja sigui el vestiment o ja sigui la formació, i això crec que és una cosa molt, molt, molt interessant. Clar, era una època molt important de l'imperi espanyol, estàs parlant, no?, en quan se cuidaven una sèrie de detalls específics, vistosos també, no? Sí, però el que em refereixo és que, per exemple, els Borbons tenien un reglament militar i los... La casa d'Àustria en tenia un altre. Llavors, pues, ells el que es basen és este reglament. És el que ho fa original, no? A més, vull dir, no és una agrupació de regressió històrica que venga, que ve aquí, no? Que se basa en uns paràmetres, no? Ja que ens estàs comentant els reglaments, quina cosa els diferenciava, no?, de lo que era la casa d'Àustria a la casa dels Borbons. No, això, a més, no te'l sabria exactament, però bueno, sí que sé els colors... Però no? Per exemple, alguns punts que notables que poguessin veure, per exemple... Els colors de la roba, la vestimenta era molt diferent. Sí. La vestimenta era diferent, sí. Comportament també... Suposo que també devien tindre uns punts de comportament, no? I per quin fet en recreen l'època, diguéssim, de la casa dels Àustria, els Miquelets? Sabeu per què? Bueno, perquè ells es basen en la defensa dels furs de Catalunya. Catalans. Llavors... M'imaginava que era una cosa clar, així, no? Llavors, pues, ells el que fan tota l'estona és recrear una mica este context històric de la lluita en defensa contra el Borbó. És a dir, el seu crit és morir el Borbó. Però com els catalans mos van ficar al costat dels Àustries, pues mira, ens va passar el que mos ha passat, no? Aquesta gent. Molt bé, Ramon Ruiz, Gerard Climent, gràcies per compartir el nostre temps de ràdio. Us ho ha passat bé? O sí, que... moltes gràcies a tu per convidar-nos. I esperem que aquesta diada hi ha gent com vosaltres del proper dia 22, repetim, a les avançades de Sant Joan, amb l'escenificació dels Miquelets, tingui l'èxit que els organitzadors esteu preparant. Això esperem. Sobretot recordar que és una festivitat oberta a tothom. I a tots vostès, gràcies per ser còmplices del nostre temps de ràdio.